Des del PSC han lamentat aquest dimarts que les negociacions per ampliar el govern municipal hagin acabat amb un executiu que continuarà estant en minoria. Creuen que aquest és un exemple més de la ineficàcia del pacte de govern arribat ara fa 2 anys i que va acabar amb l'època socialista al govern de la ciutat. En aquest sentit, han criticat durament l'aposta feta per Esquerra per donar entrada a la CUP en aquest futur govern. Creuen que les anticapitalistes suposen un factor de bloqueig en molts aspectes, com la relació amb la indústria química, el model turístic, el nou contracte de la neteja o la redacció del nou POM, que asseguren es paralitzarà a partir d'ara. Que aquest govern necessitava més suport per treballar, més mans, que eren pocs els regidors i regidores, ho sabien des del dia zero que van començar a governar. I tot i així, van tirar endavant amb la irresponsabilitat que això comporta. Però en aquest cas d'ampliació de govern, hi ha mans que en comptes de sumar, el que faran serà paralitzar i aturar encara més l'activitat d'aquesta ciutat i el futur d'aquesta ciutat. Ramos també ha carregat contra en Comú Podem i les relacions entre socis de govern que manifesta s'han vist agreujades amb tot el procés de negociació. És sorprenent que en una negociació d'ampliació de govern hagin de venir a una assemblea a dir vale, estem d'acord en mirar-nos el document que el nostre soci de govern ja ha acordat amb el que serà el nostre futur soci de govern. Jo no sé si veien el Benny Hill, però a vegades semblen episodis del show de Benny Hill, aquestes coses que passen, no? Per tot això, els socialistes es postulen com a única alternativa de canvi per les polítiques que necessita Tarragona en moments complicats com el que està vivint.